Javier Melgares és un artista terrassenc que preferentment es dedica al dibuix amb rotulador de figures, còmics i paisatges onírics, unes obres figuratives en blanc i negre i de traç curt que van prenent forma entre llums i ombres. Ara, cada dia d'aquest mes, Melgares dibuixa un quadre de gran format enmig d'una exposició a la llibreria Bacus, una activitat inèdita que permet al públic veure l'evolució de l'obra. És una exposició de dibuixos i és una nova idea, perquè fer-lo així en directe, la gent, bueno, es pot passar potser un dia i d'aquí a tres dies pues, ja està com canviat, ja està progressant d'una altra manera. Tal. Els retoladors tenen diferent calibratge, no? I per exemple, per a un quadre més gran, utilitzo un calibratge més, una mica més gruixut. Després, si vull fer com, diguem, un difuminat una mica, pues, un calibrat més petit, i així bueno, es van combinant les trames i es va creant com, bueno, com una trama, una atmosfera. M'agrada una imatge, la poso, inclús quadres compostos, així puc posar imatges que no tenen un missatge en si. Vaig com desenvolupant el camp d'objectes que després puc combinar i crear en una obra. Javier Melgares estarà a l'Abacus fins al dia 13 de febrer, dia que presentarà al Corovell un retrat de Joan Ciurana, el desaparegut matraca, per acompanyar la presentació d'un llibre de Meritxell Soler sobre l'artista.